i fer relats molt diversos i fer relats sobre el que seria una mica intentar englobar el que són les històries que s'expliquen a Mui Zanen, perquè són unes històries que realment els entrevistats que hi ha a Mui Zanen expliquen absolutament pràcticament de tot del que va ser la guerra. I precisament també això és el que em va motivar, perquè després d'acabar jo el treball de recerca vaig seguir fent entrevistes, és a dir, em movia aquesta necessitat de conèixer noves històries. I una de les persones, suposo que ho has llegit, va ser també exiliada a Xile, per exemple. I, estan repartits per tot el món. Sí, sí, estan repartits per tot el món. I de fet, bueno, va ser un amic que em va dir, la meva àvia havia estat a Xile, i jo em vaig quedar en plan, m'ho podies haver dit quan feia el treball de recerca, però ara m'ho dius ara, però sí, i havia de venir avui a entrar aquí, però no ha pogut ser. I em va sorprendre perquè és una història que no, ni jo coneixia ni tampoc s'explica molt, i és aquesta història sobre com alguns van anar en un sol viatge amb el Winnipeg, que era un vaixell del Pablo Neruda, cap a Xile. I era una història molt surrealista, en alguns punts humorística, sobre el que seria el viatge, de com, per exemple, hi havia com uns estaments socials, per dir-ho d'una manera, dins del que seria el viatge, que hi havia els més rics, que eren els que anaven més acomodats, que anaven sempre estirats damunt de les lliteres i tot això, prenent el sol, mentre els altres treballaven. I una de les venjances que van tenir va ser lligar totes les lliteres aquestes i tirar-les al mar. I aleshores els altres es van portar les mans al cap i no sabien què. Estaven per la fi. Exacte, i trobo que cada entrevista és això, explica les seves anècdotes, però també et permet conèixer una realitat que tu no coneixies, perquè cada persona és diferent i cada família en aquest sentit també és diferent. I ja no sé què més dir. Potser llegiré algun fragment de Veus al demà i un altre de Mui Zanen. Buscaré algun. Potser m'agradaria llegir algun del Pere Vives, si no fa res, perquè trobo que il·lustra molt bé també el que va ser i el que és un nen vivint la guerra. I ara per trobar-lo serà difícil. 185. 185? Sí, no recordo malament. Sí, buscaré algun fragment que es digui. Aquest fragment crec que és molt significatiu. Està explicant com va anar a França, exiliat. Anava amb la seva mare. El seu pare ja hi era, em sembla, si no recordo malament. I aleshores el que diu és, explica com en el moment d'entrar als camps hi havia dos camps, si no entenc malament. Hi havia un que era més de refugiats, on anaven les dones i els nens, i un altre que era el camp més dur, que eren on anaven els homes. I aleshores hi havia aquest procés de selecció. El geler, sí. Exacte. I explica aquest moment. I el meu pare va estar en un camp de refugiats, perquè els homes havien d'estar separats de les dones i els nens. Nosaltres anàvem als refugis, mentre que els homes anaven a un d'aquells camps de refugiats amb els murs de reixes. Argelers van anar. Però com que jo era més petit, anava amb la meva mare. I de fet, jo ja tenia 12 anys. Però semblava que en tingués 14. Sempre aparentava ser més gran del que realment era. I la meva mare tenia por, perquè quan anaves a passar la frontera feien la selecció. Uns eren portats cap a un costat amb els homes i els altres anaven cap a la selecció cap a la secció de dones i criatures. Era o el camp de concentració, camp de refugiats, o un lloc més acollidor. I com que jo semblava gran i la meva mare temia que m'apartessin, va dir-me que em fes el coix. I jo li vaig fer cas. Amb l'edat que deuria tenir i anant aparentment coix, van obrir-me les portes sense fer preguntes ni res. I aleshores això, a partir d'aquí, segueix explicant. Però a part també em va fer molta gràcia aquesta idea. O sigui, t'imagines l'escena intentant fer-se el coix, doncs també és com cadascú pensa a la manera d'actuar en un moment que no sé, jo per exemple no sabria ni què pensar. Però sí, sí, cadascú va sortir d'aquestes vivències com va poder i ho van fer molta gent. I això és sorprenent, trobo.
I després hi ha un altre fragment, que no sé qui l'escull. Potser un d'Horta, el relat d'Horta. Llegiré la primera pàgina. Quan era una nena, el meu pare em va fer seure a la falda i em va dir unes paraules que mai he oblidat. No confiïs en res ni en ningú per la seva aparença. Intentaran enganyar-te, fer-te veure el que els convé per tal de tenir-te a prop i aprofitar-se així de la teva innocència. No deixis mai que et passi això. Busca sempre allò que no pots veure, el que amaga en el seu cor. Només així, filleta meva, podràs conèixer realment tot allò que et rodeja. Després em va tornar a terra. Va buscar amb la seva única mà dins de la butxaca de la seva armilla de ratlles i en va treure la seva vella pipa, la que duia les seves inicials gravades en ganivet. La va sostenir amb les dents mentre recollia amb els dits el tabac de la tauleta i l'embotia a la cassoleta amb el polze. Després va encendre'l amb un llumí i va començar a donar petites xuclades de fum que treia molt a poc per la boca. Dempeus al mig del saló observava el meu pare, assegut a la butaca verda, en silenci sense apartar els ulls dels prestatges plens de llibres. Va acabar de fumar, deixar la pipa a la tauleta, tirar el cap enrere i enfonsar els dits del buit que hi havia entre els botons de la seva armilla. Es va quedar adormit. Dormit fins que la meva mare entra al saló, m'agafa la mà i digué que havia d'anar-me'n al llit. Aleshores vaig veure el meu pare despertar del seu somni, moure's a la butaca i fer-me l'ullet darrere els vidres rodons i gruixuts de les seves ulleres. Quan em vaig despertar l'endemà, ell i els seus llibres ja no hi eren. Jo el que vaig fer en aquest relat, el que volia era, com que hi havia aquesta idea de, que havies d'explicar realment tot allò que t'estaven explicant, és a dir, en relats, aquest va ser un relat més creatiu, és a dir, vaig voler fer-ne una ficció, però tot i així he anat agafant, incorporant alguns detalls, és això de la infància de la meva àvia, per exemple, o en aquest cas, el protagonista, de fet, és un mestre que tenia, li faltava un braç, i va ser una de les moltes històries que m'han explicat, de fet una persona d'aquí, Horta, que el seu pare era mestre i li faltava un braç. I no té res més a veure, però jo em va agradar molt aquesta imatge i vaig dir, doncs faré un personatge que sigui així. I jo crec que la majoria dels relats el que faig és això, agafant detalls, incorporant a altres que no tenen res a veure i faig una mena de barreja. I aquest és el procés creatiu que volia posar en marxa. I ara sí que a qualsevol pregunta, jo encantat vaig responent. I si no, ja està. Doncs moltes gràcies i això sí, la pregunta. Jo sí que... La gent sí. Vol... Jo volia dir que heu parlat vos del silenci, que es van quedar en silenci, però ha faltat dir que aquest silenci el van passar els fills. Sí, sí, sí. Perquè la nostra generació no podíem fer preguntes. En fèiem moltes, però no me les contestaven. No es parlava de la gent. I només veies els rostres serios i sempre els ulls vigilant. Sí, sí. I por. Hi havia... El terror de la dictadura, això. Una por interna que... I això va quedar. I tant, i tant. Ho van passar els fills. Però aquests fills semblaven que no hi eren, que també havien mort, que era un silenci total. Sí, sí. Però no, estaven com adormits fins que va arribar el moment de poder sortir d'aquest adormiment i donar veu a tot el silenci. I el que diguéssim, jo trobo que és molt important perquè nosaltres, els fills, no des de la guerra, no podem explicar, perquè és veritat que no ens explicaven. O sigui, era quan els ho preguntaves, era un rostre molt dolorós i no volien transmetre-ho als fills. O sigui, llavors jo crec que has fet un gran treball, Joan, perquè també es necessitava conèixer aquestes històries, que nosaltres, per ignorància, tinguent-ho tan a mà, no les han pogut explicar. Només
si hi havia alguna cosa que ens explicaven, era el menys dolorós. Les trobades, l'enviar coses, saps? El donar notícies de la família, les dificultats per fer-ho arribar, però eren coses que podríem dir dintre de tot dolces. És bona. Sí, sí, sí. Sí, només vull dir que ha sigut molt, és molt important el treball aquest que tu has fet, perquè ja et dic, nosaltres, amb totes les ganes, no ho podríem fer. Perdoni, però té tota la raó. Quan aquell avi va vindre amb el seu net, jo li deia al net, i vaig parlar amb el net, però no referint-me a l'avi, referint-me als pares. I amb els teus pares no et van dir mai que tenies un avi que havia estat a la presó i tal. Els pares no li van dir mai al seu fill que l'avi havia estat una... Hi havia un tel de silenci que cobria tot. I cuidado que aquest tel de silenci va anar més enllà de l'any 77, eh? Va anar més enllà, eh? Perquè quan va arribar en teoria el que és la democràcia i es podia parlar i tal, aquí la gent continuava callant. I no obria en boca. I no badava en boca. I mira que de preguntes... Sí, sí, sí. Jo parlo per mi, eh? Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Era una necessitat de saber, sí. De saber. Però callaven. Però callaven. I fins i tot ja no... La por de la dictadura franquista ja havia acabat. No tenien per què tindre por, però no parlaven. No. Jo afegeixo que l'eclosió de començar a parlar després van ser dels nets, vam ser els nets. Sí, sí, sí. Els que ara tenim 60, però han començat a trencar. Sí, sí, sí. És la generació que va trencar... Però cuidado, també... al principi era tot bastant minoritari, ja ho sabeu, és la pròpia història, però si no haguéssim començat, perquè en realitat ara estem una altra vegada al 77, d'una altra manera, però ara és quan està sortint la tercera llavor. És que, a veure, era un temps en què no et diuen res, però tu et creaves el que t'imaginaves que havia passat al teu pare i la teva mare, però no podies d'allò perquè, és clar, t'has fet unes històries que tampoc les pots dir perquè no saps si són reals. Però esclar, mos han fet històries. Però això anava acompanyat de que quan anaves a col·legi t'explicaven una història que es deia Formació de l'Espíritu Nacional. No sé si la recordeu. Sí, sí. Que no tenia res a veure amb el que havia passat als pares. Eh? Aquella era una altra història. I aquella te l'explicaven. I per dalt i per baix, no? Llavors, la veritat, hi havia nens que ens fotíem la pitjor lío. Entre uns, sí, home, entre els que callaven a casa, la formació de l'Espíritu Nacional, la propaganda que et fotien pel carrer i tal, la veritat... I cara al sol, que ens feien cantar. I cara al sol i tot això, o la meva germana anant a auxili social, perquè si no, no podies tindre ni el passaport i no podies tindre res, no? Clar, era una Espanya, ara ja, afortunadament, la gent se n'ha oblidat, però una Espanya molt dura, eh? I és veritat el que dius tu, jo crec que fins al 82, 84, exacte, per experiència pròpia... Es va trencar molt més llarg del 77. Sí. Per això dic que abans es va recuperar la memòria històrica oficial dels historiadors, dels llibres i tal, que la real de les famílies i dels records personals. Sí, sí. Van estar callats. Jo el que vull dir és això, que els primers nets que van començar partint-se la cara amb els grisos sí, i a muntar grups alternatius, revolucionaris, radicals, molta gent ha estat també a la presó en aquells anys. Eh? Sí, sí. I hi ha moltes que es van matar. Vull dir... La transició no va ser precisament sol. Per això dic que... No, bueno, dic en el sentit que per això dic, és la tercera llavor que realment a partir del... Perquè els fills no han pogut... No, això està clar. Perquè ens van passar el silenci. I ens vam tindre que imaginar la història que havien passat els pares, però real, de dir, no, és que això m'ho ha dit el papa, que això m'ho ha dit els meus pares. Tothom ho tenia dintre, les famílies es callaven, es tenia dintre. Però a través, diguéssim, de les mirades, dels gestos, els qui som observadors, és com si t'entrés molta cosa dintre. Això que vull dir, jo dono les gràcies a en Joan perquè ha tingut que ser l'altra generació... Que ha obert la caixa. Exacte, i era necessari. Gràcies, Joan. Jo, professor Enric, aprofitant, no és per entrar en termes polítics, però jo l'obra del Joan la conec i a més m'encanta i ens coneixem, per tant, però aprofitant la vinentesa que vostè, doncs,
que abans deia una mica, que estic de relleno, doncs, hòstia, has encertat. Diguem de tot. Per mi, pel menys, has encertat plenament. No, com a historiador, com a persona doncs, que sí que pot dominar i una mica doncs, a fer les reflexions d'una altra manera, més objectiva o no, allò que dieu els historiadors, no? Que cal conèixer el passat per tal d'entendre el present i projectar el futur. I d'alguna manera començar a sospitar quin serà el futur. No? I una mica, evidentment, les coses són diferents, gràcies a Déu, però hi ha un cert paral·lelisme amb el sentit el que estem vivint avui en dia, amb tot el que significa el procés. Estem vivint una mica les conseqüències dels hereus d'aquell franquisme, que alguns d'ells estan manant ara, i vostè, que a més representa l'Associació d'Expressos Polítics, no? El meu avi també hi va estar, la Model, etc. El conec una mica. Suposo que darrerament es deu sentir identificat amb moltes coses que estan passant, sí, amb tot, la diferència que pensem tot és doncs, que avui en dia serà diferent. Tot és diferent i tot és igual. Hi ha una frase que diu, tot és diferent i tot és igual. La història es repeteix, oi? En cicle sí. Sembla que es repeteixi, no? I el que passa que els contextos són tan diferents en sentit de la situació en què es troba una part de la població, perquè no és tota. Per exemple, tu vas veient TV3 i escoltant TV3 i no té res a veure amb una situació de dictadura, perquè TV3 és contínuament les 24 hores un focus contra el govern de Madrid. Això seria impensable perquè l'únic que hagués fet una dictadura és tancar TV3. Ah, però les coses fan d'una altra manera, perquè, per exemple, les multes... Sí, però ojalà llavors s'haguessin fet... Clar, anés per aquí. S'haguessin fet amb multes i tal, no? D'acord. Però vull dir que amb el 155 jo estava convençut que tancarien TV3. Que tancarien TV3 i controlarien els mitjans de comunicació. I afortunadament no se'ls ha passat pel cap. Ja ho van intentar, ja. Sí, però haguéssim pogut fer-ho, eh? No. No, vull dir que la situació, jo per això parlava de temps de dissort ara, sí. Igual que temps de dissort d'abans. Diferents, però iguals. I les noves generacions les veuen en aquests moments d'una manera nova, que és el seu repte. Perquè jo sempre explico als meus alumnes que quan tu treus la pasta de dent del tubo, no pots tornar-la a posar a dintre. Exacte. Has de canviar el tubo. No, hi ha gent que intenta posar el tubo a dintre. No, la història és diferent, encara que tingui similituds. I cada moment històric té els seus reptes, té els seus protagonistes, que són normalment les joves generacions, i el que sí tenen és elements que són apresos del passat. Per tant, saber el passat sí que pot saber. Per exemple, això acabo de contestar, però sí que vull dir,